Què seria de tots els centres de la ciutat si absolutament tots els seus edificis estiguessin rehabilitats? I si a més hi sumem que siguin sostenibles i eficients? Partint d'aquesta idea, va néixer la iniciativa Fem Nucli, de la mà de Jordi Planagumà. Fem Nucli és una iniciativa que el que pretén és recuperar els centres de les ciutats i que tornin a ser un espai de salut i d'activitat. I per fer-ho, el projecte recupera vivendes amb criteri de sostenibilitat i respecte al patrimoni, i el rehabilita respectant la seva història, retornant-los al mercat de lloguer. El primer dels projectes ha estat aquest edifici ubicat al carrer Mulleres número 6, datat de finals del segle XIX. Ara és el primer edifici residencial d'Espanya amb tota la façana recoberta de panells solars i el primer ascensor solar de la província de Girona. Amb equips d'alta eficiència d'aerotèrmia, tenim electrodomèstics de baix consum, tenim espais compartits, volem una filosofia diferent, tenim el soterrani, un espai de rentadora, i el que pretenem és això, amb moltes petites mesures, aïllament acústic i tèrmic, per millorar el confort i reduir el consum. Hem basat tota la rehabilitació amb el tema d'aprofitament, estalvi i enfatització de les coses que donen una personalitat a aquest edifici. O sigui, tot el que s'ha pogut aprofitar, ho hem aprofitat, inclús hi ha tanques que tenen, que daten de la construcció de l'edifici, que encara funcionen i que serveixen per tancar les obertures. Ara, a la fase final ja d'aquest primer projecte, Fem Nucli busca altres edificis de la ciutat amb la intenció d'estudiar altres projectes en ciutats mitjanes d'arreu de Catalunya. Pretén ser un pla pilot i que altres, des d'inversors a gent del propi sector, gent de les tecnologies, gent que li interessi tornar a viure al centre i viure amb confort i sostenibilitat, és intentar promoure que més persones s'acostin a Fem Nucli i puguem escalar el projecte.